Bueno, avui ha estat una experiència molt forta per mi. Ha estat una remoguda emocional bastant important. Ja el simple fet de compartir música amb persones que tenen una vida amb unes dificultats molt potents. Aquests xavals que la vida els ha maltractat d'alguna forma, i que la seva reacció en aquesta vida tan dura els ha portat a estar allà. La música és, al final, és com t'ho diria, és un mitjà de connexió, més que de comunicació. Al final, la música també que hem fet per ells és una música que no estan gens acostumats a sentir. I ha estat una experiència preciosa, ja no solament el fet de fer música allà, sinó sobretot el moment després del concert, on jo personalment he tingut l'oportunitat d'interactuar amb ells i de xerrar sobre la vida, i ha estat molt colpidor veure que amb 14 anys en el fons tenen certa maduresa, perquè la vida els hi ha fotut tantes hòsties, que estan en un camí d'aprenentatge molt fort. Però, evidentment, per mi ha estat una experiència que no oblidaré mai, i sí que em fa reflexionar molt, i sobretot em genera unes ganes de voler ajudar, de voler ajudar amb les eines que pugui tenir jo, poder ajudar a que persones que tenen aquestes dificultats els hi sigui una mica més lleuger i fàcil poder tirar endavant la seva vida. La veritat és que m'ha encantat. Al principi, com tothom, pensava que seria un rotllo, però al final m'ha encantat, com tocaven i... Bueno, música hi ha de molt tipus, però música com aquesta no. Jo, de veritat, és la primera vegada i m'ha agradat molt. A mi la música m'agrada molt. De petit volia ser cantant o que sigui. Pot ser que d'aquí un any, quan estigui fora... Això de veure-ho... A més que tota la música avui en dia és tot ordinador i autotune i moltes coses, i veure així... A mi m'ha impactat i m'ha agradat molt, la veritat. Jo he viscut com una experiència magnífica, molt emocionant. Tenia uns certs dubtes de com funcionaria, perquè no és el públic habitual que el Jordi Savall té, i per tant venia amb la prevenció de pensar que potser costaria una mica trobar aquesta sintonia, però crec que han aconseguit connectar molt bé amb els joves, han aconseguit posar-hi probablement el ritme que no esperaven, i això ha sigut un factor sorpresa que ha fet que aquest concert passés molt ràpid, que mereixés l'atenció dels joves tota l'estona i que acabessin tots contents d'haver viscut aquesta experiència.